i moltes gràcies per assistir a aquesta roda de premsa. Us convoquem per demanar a l'equip de govern de Elena Insa i Filiberto Tortosa que aprofiten aquestes Pasqües per reflexionar, que aprofiten aquestes Pasqües per pensar si és bo per al poble el que estan fent, per pensar si és bo per al poble viure d'esquenes a la realitat, viure en un món de meravelles que sols existeix en Telelina, però que no reflecteixen la realitat d'aquesta ciutat. Que pensen si de veres és bo per al poble continuar donant l'esquena a la gent, donar l'esquena als ciutadans d'Ontinyent, donar l'esquena a aquella gent per la que diuen que treballa. Perquè això és precisament el que està fent aquest equip de govern. En aquests 3 anys, això s'ha convertit en una especialitat del govern de Elena Insa i Filiberto Tortosa. Donar l'esquena a la gent, fer oïdos sordos a les seues demandes i viure en una realitat paral·lela que sols existeix en les fotos i en Telelina, en la televisió que paguem entre tots i que ens costa més de 20 milions de pessetes a l'any. I no és algo que diguem els socialistes, no és una opinió partidista, és algo que es corrobora, és algo que venen demostrant els fets al llarg d'aquests últims anys. Mireu, si parlem del pacte per la sanitat, una reunió de gent que l'únic que vol és el millor per al poble. En aquest cas, l'únic que vol és reunir-se per ficar en comú el que entenen que és el millor hospital per a aquesta ciutat i per a la seva comarca. Una reunió de gent gràcies a la qual el Consell de Paco Camps ha tingut que reflexionar i ha tingut que canviar els seus arguments en repetides ocasions. Van passar de tindre un hospitalet de 64 habitacions a algo més gran. Van passar de no tindre UCI a que al final parega que sí que hi haurà UCI. Bé, el pacte per la sanitat que agrupa als partits polítics, als sindicats, a les associacions de veïns, a les associacions pel benestar social, ha demanat fins en 2 ocasions reunions amb Elena Insa. La resposta, com sempre, ninguna. Donar l'esquena a la realitat d'esta ciutat. Si parlem del Consell Local de la Joventut, más de lo mismo. El Consell Local de la Joventut està format per associacions que de manera altruista l'únic que han volgut al llarg de tota la seva història és el millor per als joves d'Ontinyent. Però l'únic per a lo que han treballat és per aconseguir més serveis per a la ciutat, per aconseguir que els joves tinguin activitats en Ontinyent. I ara estan sent tratats amb absoluta desídia, quan no amb menyspreu i amb insults per l'equip de govern de Elena Insa i Filiberto Tortosa. Van demanar en diversos escrits que es busqui solució a la situació que viu actualment el Consell Local. La callada per resposta, com sempre. El mateix passa amb els esportistes. Més de 1.200 ciutadans d'Ontinyent, més de 1.200 persones d'esta ciutat li van demanar a Elena Insa que reflexionara, que pensara si de veres el millor que sabia fer aquest equip de govern pels esportistes de la ciutat era sembrar-los. Que pensara si el millor per a l'esport ontinyentí era augmentar les taxes en més d'un 25% en l'ús de determinades instal·lacions i intentar sangrar-los amb una nova invenció que era, a més de cobrar per la pista, cobrar per la llum que s'utilitza en la pista. Més de 1.200 persones, acompanyats pels 9 regidors socialistes que representem a 100.000 persones, van demanar reflexió a l'equip de govern, que pensara si això era el millor que s'havia fet per l'esport. Ho van demanar el 18 de febrer. Ninguna resposta. El mateix ha passat amb els empresaris. Els empresaris de la ciutat li van demanar a l'alcaldessa que ja era el moment de passar de les paraules als fets. És a dir, que passara de lo que és la seva especialitat, que és la paraula buida, a lo que, des de luego, no està sent per a res, lamentablement, la seva especialitat, que és aconseguir coses per al poble. Ha passat un mes i aquesta reunió ni siquiera s'ha produït encara. També ha passat altre tant en els parats. Els parats de la ciutat reunits a través d'un col·lectiu, que no és que hagin demanat una gran cosa, sols li han demanat a l'alcaldessa que reunisca els agents socioeconòmics de la ciutat, que deixi de buscar culpables, que es fiqui ja d'un al traje d'alcaldessa i deixi el de hooligan del Partit Popular, i en lloc de buscar culpables comença a buscar solucions. Que apliqui ja d'una des de l'Ajuntament, des de l'administració més pròxima al ciutadà, medides anticrisis com nosaltres també venim demanant des del mes de gener del 2009, des de fa més d'un any. Ho van demanar el dia 26 de gener. Cap resposta. Ho van demanar posteriorment a través d'una manifestació.
Cap resposta. Li ho han tingut que tornar a demanar ahir mateixa, amb més de 1.000 firmes de ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent, d'eixa gent a la que el PP diu representar, d'eixa gent per la que el Partit Popular, l'equip de govern, diu que treballa, que sols demanen que per favor reunisquen ja d'una els agents socioeconòmics, que intenten fer el millor per Ontinyent i que des de l'administració local fiquen en marxa medides anticrisi. Què és? Que la gent... que a l'Ina Insa li fa por la gent? Què és? Que l'Ina Insa té por de que la gent del poble li diga el que ella ja sap, que no està a l'altura de les circumstàncies, que no està actuant com a alcaldessa, que no està intentant ajudar a la gent. Què és? Que ella és tan conscient de lo mal que està fent que el que no vol és que la gent del poble li ho diga. Els últims als que este govern ha donat l'esquena és a la plataforma per la qualitat de serveis socials i sanitaris d'Ontinyent. Una plataforma que agrupa a 12 associacions. Una plataforma en la que està l'Associació de Minusvalis d'Ontinyent, l'Associació per la Defensa i Integració dels Malalts Mentals, ADIEM, l'Associació de Familiars i Amics de Malalts d'Alzheimer, l'Associació de Malalts Cardíacs i Anticoagulants, la de Malalts Crònics d'Ontinyent, la de Ames de Casa, la Creu Roja, l'Associació de Sordos, la de Malalts de Fibromiàlgia, la de Fibromiàlgia de la Vall d'Albaida, la de Parkinson d'Ontinyent i l'Associació de Trèvol. És a dir, la pràctica totalitat de les associacions que en Ontinyent treballen, torne a dir, de manera altruista, simplement perquè creuen en la ciutat, simplement perquè volen el millor per a aquesta ciutat, treballen per serveis socials i per serveis sanitaris d'Ontinyent. Fa ja mesos que venen demanant-li al govern de l'Ina Insa i Filiberto Tortosa que convoque el Consell de Benestar Social. Fa mesos d'això. En aquell moment l'equip de govern va donar, com sempre, una excusa peregrina, però almenys era una excusa. Deien que el Consell de Benestar Social no podia reunir-se perquè no hi havia reglament, el qual era absolutament fals, però bueno, almenys era una excusa. Doncs bé, el 9 de novembre, fa pràcticament 5 mesos, es va aprovar el reglament del Consell de Benestar Social. El va aprovar el Partit Popular sense haver consultat en cap moment a les associacions a les que hauria representar aquest Consell. En 5 mesos, l'Ina Insa, que és especialista en fer-se fotos, ha sigut incapaç ni siquiera de constituir el Consell de Benestar Social. Ha tingut que ser altra vegada les associacions que representen els serveis socials i sanitaris d'Ontinyent, han tingut que ser altra vegada 12 associacions les que han tingut que dir-li a l'Ina Insa que deixi de donar l'esquena a la realitat, que constituïsca el Consell de Benestar Social i que s'escolte ja d'una. Per això, volem mostrar una vegada més el nostre recolzament a tots aquells als que l'Ina Insa dona l'esquena. Volem mostrar el nostre recolzament als que s'alcen cada dia amb l'objectiu de treballar pel seu poble, de treballar de manera altruista per allò que consideren que és el millor per a Ontinyent. A tota aquesta gent a la que el govern de l'Ina Insa menysprea, òbvia, dona l'esquena i no vol sentir. I volem aprofitar per demanar-li a l'Ina Insa que baixi a la realitat, que aixafi terra ja d'una, que es doni compte de que és alcaldessa de la ciutat. Pareix que en 3 anys encara no s'ha donat compte de que és l'alcaldessa de la ciutat i això suposa estar a l'altura de les circumstàncies. Algo de lo que ha demostrat ser absolutament incapaç. Volem demanar-li que aprofite aquests dies de Pasqua, que reflexione, que deixi el seu mal humor permanent en casa, que deixi de passar-se el dia a enfadar bonegant a la gent, que comence de veres a ser l'alcaldessa d'Ontinyent i no l'alcaldessa del Partit Popular únicament. Volem demanar-li reflexió i realitat. Viure d'esquenes a la realitat no és bo per a este poble. Demostrar la teva incapacitat per governar la ciutat dia a dia, com fa la nostra alcaldessa, no és bo per a la ciutat. Este no és el moment de buscar culpables. És el moment d'estar a l'altura de les circumstàncies. Moltes gràcies i, com sempre, estem a la vostra disposició.